Bonsoir. Bonsoir. Eh, la primera qüestió de l'EMAT és la felicitació al nostre equip, a tu els jugadors, a tu el club, a tot l'equip per la victòria. Eh, jo penso que la victòria, tu en el futbol, és eh, tu jures molt difícil. A mon o aujourd'hui, la part important és que connaît, match, eh, match, que nostre equip conegui, abans de començar l'EMAT, eh, conegui la dificultat de l'EMAT, perquè és possible L'error de venir i pensé que seria un match fàcil. Alor, euh, la primera euh, la manera per començar a perdre el match. Alor l'equip, l'otro equip ha a respecte tres eh bocús set match, a respecte l'adverser. Eh, i pense que l'equip ha començar el match amb eh, set de dir de guanyar, no usava començar bian, eh de de chants de boot tres ràpid. Se que apre el match eh, i ha Sé per ell, pas que Tanger treballa el Trevian. Eh, jo volia dernir 3-4 matxs de Tanger i la treballa el Trevian. I la merita per perdre el dernir matx, jo És eh, un equip que treballa el Trevian, són un equip molt agressiu. I jo conec que el matx, si sé si de set maneres, no som uh, a ser molt difícil per no. Aleshores, uh, finalment, vam fer un but de còrner, el bar va dir no, Genève ne, je ne pas l'action mais eh, finalmon de Balonarret en eh, Ajiri après Jabran eh, nous avons gagné 3 points que a mon avis je pense que no merité nous avons mérité de gagner les 3 points contre un équipe très difficile eh o judui le joueur de guidad i la i la jugat un maig eh, amb la tensió competitiva que se ve suant per guanyar un maig contra un adversari difícil i contra un adversari que tu llurs se batre i un adversari trebian organitzat a nivell defensiu, amb poc d'aplicació defensiu. Eh, la victoire, toujours, c'est très, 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 important. i quan tu gagnes le match, eh, nous devons donar la félicitation à l'équipe, donar la, la, la felicitació et dir très bon travail.